arran del Dia Mundial contra la Violència Masclista es van celebrar diversos actes al nostre poble durant tota la setmana. Les activitats van donar el tret de sortida el dimarts 21 de novembre. Es va organitzar una performance a càrrec de les Mirelles anomenada Les Veus. L'endemà, 22 de novembre, la Nadia Ghulam, una dona afganesa de 32 anys, va oferir una conferència narrant les seves experiències de vida a la biblioteca del poble. No et donis per vençut, no perdis la il·lusió, esperança i resiliència, va ser el títol de la trobada. La Nàdia pretenia, a través de la seva història de vida, donar forces a les dones per lluitar contra la violència masclista, tot i la desconsideració que es tingui del col·lectiu femení. Jo crec que un dels valors de la meva trobada amb les dones o diferents llocs he anat, escoles, universitats, he sigut perquè la gent s'han identificat amb les meves paraules, s'han sentit propera. Els actes van continuar el dissabte 25 de novembre, el Dia Internacional contra la Violència Masclista. A les 12 del migdia, també a la biblioteca, es va organitzar una sessió infantil de contes per la igualtat de gènere a càrrec de l'actriu i narradora Gina Clotet. Ja des de ben petits és interessant que vegin que fora sexismes i als contes, a la vida quotidiana. A 5:15 de la tarda va tenir lloc un taller musical per la prevenció de la violència al punt d'informació juvenil La Fletxa. Joves adolescents van analitzar diverses cançons conegudes per trobar-hi missatges masclistes o sexistes. L'acte central del 25 de novembre al nostre poble va ser la lectura del manifest sobre el Dia Internacional contra la Violència davant de l'Ajuntament de Premià de Dalt. Es va fer una encesa d'espelmes davant del Parlament. El text de l'Institut Català de les Dones el van llegir representants de l'associació Dones de Dalt i la regidora d'Igualtat Magda Julià i López, convidada per l'associació. Ha sigut un manifest molt directe, molt dirigit cap a les persones, cap a les institucions, cap als responsables de promocionar i de donar suport a aquest sistema patriarcal que hi ha i que dona suport a les violències masclistes que encara estan a la nostra societat. Per tancar l'acte, la coral del barri Santana va cantar unes cançons a la sala de plens de l'Ajuntament. Des que comencem a fer assajos al mes de setembre, ja pensem en la primera actuació, que sempre és aquesta. Llavors, cada setmana ens reunim, fem l'assaig i el que fem és, d'alguna manera, també conscienciació a nosaltres i al nostre voltant. I finalment, la jornada va concloure amb l'obra La Gàbia, a càrrec de la companyia Jungle Low Mask, una representació que va culminar una setmana plena d'activitats per donar suport a la lluita contra la violència masclista a la nostra vila.